5 actors amb veus prodigioses interpreten els hits de l'òpera. I Opera Locus, un espectacle d'Illana que combina virtuosisme, energia i atreviment. The Opera Locus, Premi Max al millor espectacle musical 2019. Una experiència inoblidable de música, teatre i humor per a tots els públics. Des del 25 de gener al Teatre Poliorama.